suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. Hola amigos culés, ¿qué tal estamos? Voy a empezar este vídeo como casi siempre con la actualidad de nuestro Barcelona. Fermín López se lesiona con la selección española sub-21. Vamos a por ello. Pues bien, Fermín López lesionado. El centrocampista de Barça sufre unas molestias musculares y abandona la concentración de la selección española sub-21. Le sustituye su compañero, el otro jugador del Barça, Pablo Torre. Después de un largo verano en el que disputó Eurocopa y Juegos Olímpicos, el físico de Fermín López ha dicho: hasta aquí hemos llegado. El centrocampista de Barcelona fue convocado por Santi Denia para el parón de selecciones con la idea de que liderara a la selección española sub-21 en los próximos encuentros de fase de clasificación al europeo de la categoría, ante Escocia viernes 6 y Hungría martes 10. Pero onubense sufre una lesión muscular y regresará a Barcelona para iniciar la recuperación con su club. Por cierto, Fermín López estará de baja entre 3 y 4 semanas. De verdad, estamos matando a los jugadores, como dijo un día Pep Guardiola. Seguimos con la actualidad de nuestro Barcelona y en concreto con lo más destacado de la última rueda de prensa que dio Hansi Flick tras ganar al Valladolid en Montjuic por 7-0 y que a estas horas sigue dando mucho que hablar. Atentos a lo que dijo Hansi Flick sobre el secreto del éxito de nuestro Barça. Muy importante. Vamos a escucharlo. RAC1, l'afició avui ha cantat el teu nom com en una mena de benedicció. Què et diu a tu això, que l'afició et rebi així i reconegui l'esforç que esteu fent? I si aquest 12-12 té un significat especial per tu, per donar estabilitat a aquest projecte que heu començat? Estem al quart partit. El nostre objectiu era de guanyar els 3 punts i abans i guanyar els 4 partits abans de l'aturada de seleccions, i ho hem fet molt bé. I estic content que els aficionats, doncs, evidentment, mostrin aquesta resposta. Això és per l'equip. Estic molt content, tot l'estaf està content que l'equip respongui d'aquesta manera. El que puc dir aquí i avui és que, bé, quan sortim fora a dinar o a sopar i quan ens trobem amb la gent de Barcelona, doncs són molt amables amb nosaltres i això ens dona molta energia i això és el que puc sentir en l'equip ara mateix, el que percebo de l'equip. Tenim un molt bon ambient, una mentalitat molt bona i l'equip tècnic, els experts, els metges, els físios, tothom està posant tota la seva energia en l'equip i fa que l'equip sigui més fort. I això és el que m'agrada, el que estimo. Som com una família i està molt bé, està molt bé. Míster, buenas tardes. Aquí Adrià Albets, en directo para el Carrusel Deportivo de la cadena SER y Moguts de SER Cataluña. Lo decía ahora en su primera respuesta, que hoy le ha gustado que el equipo ha salido a jugar y al 100% desde el primer minuto. Ayer lo pedía en rueda de prensa, estar concentrados desde el minuto 1. No sé si esto, este hambre, esta voracidad, esta motivación que tiene el equipo es lo que le hace sentir a Hansi Flick más orgulloso de sus jugadores. I think this when you feel that
how the fans quan notes com els aficionats estan apretant, estan apoyant, doncs sents que hi ha alguna cosa especial. Avui se sentia quelcom especial al camp. L'equip tenia aquesta gana després de cada gol, doncs atacàvem per aconseguir un altre sense abaixar la intensitat. Després de 85-90 minuts, això és bo. What makes i això és el que fa, doncs, el que enorgulleix els aficionats. Cap i a la fi estem aquí per donar el millor de nosaltres, el millor rendiment individual i també com a equip. I tothom ho pot sentir i això és... Le quiere dar importancia al equipo, pero hoy Montjuïc le ha clamado, ha coreado el nombre de Hansi Flick y los culés dicen que usted es el mejor fichaje de esta temporada. ¿Qué tiene que decir Hansi Flick a eso? Sí, em fa sentir orgullós, però bé, al cap i a la fi estem al quart partit. Sé que hi poden haver canvis molt ràpidament i per mi doncs, és una situació que evidentment és bona perquè els aficionats estan contents. Això és el que volem fer amb el nostre treball, però continuem. De fet, tenim un llarg camí endavant fins a final de temporada i és el que deia abans, volem tractar de fer-ho cada partit, cada dia millor. Ara tenim l'aturada de seleccions, aquests dies de descans serà bo per l'equip tècnic, també pels jugadors. Playing for the national teams, I think they. Molts d'ells és veritat que jugaran amb les seleccions nacionals. Està bé, espero que puguin guanyar. Això ens farà molt bé, els donarà molta força, molta confiança i quan tornin després dels seus respectius partits hauran de tornar a pensar en el Barça. Buenas tardes, Mister Alfredo Martínez, Radio Estadio Onda Cero. Un poco en la misma línea, quería preguntarle, porque muchos de estos jugadores estaban aquí la temporada pasada, están ofreciendo su mejor versión. ¿Qué parte de responsabilidad tiene un entrenador cuando ha cambiado tanto a un equipo y de qué se siente más orgulloso precisamente de todo esto que se está comentando? Gracias. Per mi, quan començàvem a la pretemporada vam analitzar-ho tot i què puc afegir? Doncs que és gràcies al Deco perquè ha portat grans experts a l'estaf per l'entrenament. Han fet una molt bona feina també tot l'equip mèdic. És realment increïble. I bé, això ens dona molta força, molt poder als jugadors que creuen que estan ben entrenats, que poden jugar els 90 minuts al més alt nivell. Això és el que puc dir. Estem ben preparats ara mateix per cada partit. Ara ja tenim 12 punts, no està malament, però sabem que el futbol doncs va molt de pressa en els diversos sentits, és a dir, que pots estar dalt i pots estar baix molt ràpidament. Por cierto, ningún youtuber ha traducido esta rueda de prensa al castellano y para los culés que no entienden el catalán, según Hansi Flick, la clave del éxito de este Barça se resume en tres palabras. Buen rollo y buen ambiente. Este Barça es como una familia y van todos a por una. Y ahora sigamos con el temazo principal. Bombazo inesperado. Se acaba de confirmar una brutal noticia para el Barça. Según un estudio hecho esta misma semana en Europa, el mejor entrenador de todas las ligas europeas es Hansi Flick. Es más, este estudio coloca a Hansi Flick
por encima del mismísimo Pep Guardiola. La verdad es que es un auténtico lujazo tener a Flick como entrenador de nuestro querido Barcelona. Esta ha sido mi grandísima noticia de hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada. Pulsar un like, como siempre. Y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias. Forza Barça por siempre. Forza Hansi Flick. Nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!